Benvinguts a la primera lectura de l'octava edició de Lectures a la Fresca. Anava a dir que veure aquesta plaça com està fa goig, però ara m'han apagat les llums i no ho veig. Però és veritat, fa goig. I sobretot fa goig pensar que això s'ha convertit ja en una fita de l'estiu, abans de vacances, de Sant Cugat. Com sabreu tots, o la majoria de gent, aquestes són unes lectures que es poden fer gràcies al suport de l'Ajuntament de Sant Cugat i també de la institució de les Lletres Catalanes, les dues institucions aquí representades. I no diré els noms dels que hi ha perquè es faria llarg i el que convé abans que torni a caure és començar. Això no, aquest no sóc jo, no tinc res a veure amb aquest. Bé, també hi ha altres persones, altres entitats que col·laboren en que això sigui possible. I ho vull dir, els vull esmentar, perquè em sembla important. Criteri de comunicació, tot Sant Cugat, Diari de Sant Cugat, Cugat.cat, Televisió de Sant Cugat, Esprint Idiomes, Mitos i Llibreria, Més Marcs, El Mesón, Cosencs i Des de Santa Marta, Santa Maria, perdó. Us volia comentar que avui és un acte més de les lectures, però té una singularitat que voldria remarcar. Perquè, com ja alguns sabeu, l'obra que veureu és una obra inacabada d'en Pere Calders. És a dir, és inèdita i cal agrair molt, moltíssim en públic la generositat i la disponibilitat de la família Calders, que també està representada a la primera fila amb molts dels seus membres. Pere Calders, quan va tornar del seu exili a Mèxic, va venir a viure a Sant Cugat. A Sant Cugat hi ha Can Calders, és a dir, el besavi patern era d'aquí, o tenia aquesta masia, i per tant hi ha unes arrels que estan vinculades a Sant Cugat. Va viure 4 anys a Sant Cugat, si no recordo malament el carrer Alfons Sala, que ara ja no es diu Alfons Sala, i va arribar l'any 1962, l'any de la Gran Nevada. Torno a insistir en, aquest agraïment perquè el fet de que una de les filles oferís aquesta obra és un fet no massa habitual. I per tant, jo demanaria des d'aquí un aplaudiment a la família Calders per aquest fet. Teniu la majoria, espero, el banyo de les lectures, que generalment és una obra d'art, ja s'ha compartit per segons qui amb un col·leccionable, i que aquest any està fet per un mestre dels mestres, del disseny gràfic, Premi Nacional, el senyor Josep Panarbona. I també vull esmentar la singularitat també del fet de que aquesta obra inacabada de Pere Calders l'han, diguem-ne, acabat a la seva manera quatre autors que viuen a Sant Cugat, que són santcugatencs d'adopció, alguns d'ells de molts i molts anys, i que també els tenim aquí presents, almenys n'he vist a tres. Víctor Alexandre, un d'ells, en Josep Maria Jaumà, un altre, el Piti Espanyol i l'Ignasi Roda. Suposo que fer aquesta... Com passa habitualment en aquests casos, els van encarregar això abans d'ahir al migdia i per tant encara és molt més lloable la seva... Bueno, abans d'ahir migdia és una exageració, ja m'entendreu, però no pas massa dies enrere. Ha sigut una gran feina i ara doncs, ho comprovarem. Dit tot això, el que us volia dir és que també com la majoria sabeu,
Aquesta és la primera. A partir de la setmana que ve, el dijous vinent, a la plaça Magí Bertralot, tindrem la segona lectura. La segona lectura, que es diu Firduki, és un recull de contes de Pere Calders. No és antaviana, no ho confongueu. I la tercera, a la plaça de l'Hom, és a dir, aquí diu plaça de l'Hom, però és el que en diuen racó dels castanyers, darrere del monestir, es farà la tercera, que és un musical on intervenen moltíssima gent, que està basat en Aquí descansa Nevares, una novel·la culta o una narració llarga d'en Pere Calders, i que es diu Nevares. Per tant, gaudiu de l'espectacle fins dijous que ve i fins l'altre dijous. Moltes gràcies.